Un total de 18 famílies participen a l'escola de pares i mares que realitza el Centre Cultural de Can Gruar. Un servei gratuït que ofereix l'Ajuntament de Vilablareix a través de la Diputació de Girona. Es tracta d'un espai de trobada on es poden aprendre tècniques i adquirir coneixements per a l'educació dels fills, en el qual es pot parlar, escoltar, analitzar les pràctiques educatives i complementar-les. Les sessions, que són quinzenals i d'una hora i mitja, parteixen d'exemples pràctics i són participatives i dinàmiques. Els participants també gaudeixen d'un servei d'atenció individualitzada i xerrades divulgatives. Des de l'Ajuntament vam pensar que crear aquest espai nou al poble era un bon lloc de trobada perquè es trobessin pares i mares d'aquí del poble per poder parlar de l'educació dels nostres fills i poder compartir experiències entre tots. Això és un nou servei i que pensem poder-li donar continuïtat en el futur. El Servei Local d'Orientació Familiar, impulsat pel Servei d'Acció Social de la Diputació de Girona, com a programa d'orientació i assessorament a pares i mares, té l'objectiu d'incrementar la qualitat de vida familiar.